Sòcrates i la tragèdia, de Friedrich Nietzsche, febrer de 1870. 1. La tragèdia grega ha parit d'una manera diferent de totes les altres arts germanes més antigues. Va acabar tràgicament mentre que aquelles s'han marcit de la mort més vella. Si, en efecte, és conforme a un estat natural ideal exhalar la vida amb una bella descendència i sense espasmes, al final d'aquells gèneres artístics més antics ens mostra un món ideal d'aquesta mena. Moren i s'assumeixen en l'oblit mentre la seva descendència més vella ja aixeca el cap amb força. Amb la mort del drama musical grec, en canvi, va sorgir un buit immens, sentit profundament arreu. Hom es deia que la poesia mateixa s'havia perdut. Hom enviava en burla els epígons raquítics i consumits a l'Hades per alimentar-se allí de les migalles dels antics mestres. Hom sentia, com s'expressa Aristòfanes, una enyorança tan íntima i ardent per l'últim dels grans morts com quan a algú li ve un apetit sobtat i fort del xucrut. Però quan realment va florir un nou gènere artístic, que venerava en la tragèdia de la seva predecessora i mestra, es va percebre amb espant que, certament, portava els trets de la seva mare, però precisament aquells que aquesta havia mostrat a la seva llarga agonia. Aquesta agonia de la tragèdia s'anomena Eurípides. El gènere artístic posterior és conegut com a nova comèdia àtica. En ella continuava vivint la forma degenerada de la tragèdia, com un monument del seu traspàs summament penós i feixuc. És coneguda l'extraordinària veneració de què gaudia Eurípides entre els poetes de la nova comèdia àtica. Un dels més anomenats, Filèmon, va declarar que es deixaria penjar tot seguit per veure Eurípides a l'inframón, si només estigués convençut que el difunt encara tingués vida i enteniment. Però allò que Eurípides té en comú amb Meandre i Filèmon, i que va actuar de manera tan modèlica per a aquests, es pot resumir de la manera més breu en la fórmula que han portat l'espectador a l'escenari. Abans d'Eurípides eren homes estilitzats heroicament, dels quals es percebia immediatament l'ascendència dels déus i semideus de la tragèdia més antiga. L'espectador veia en ells un passat ideal de l'hel·lenisme i, amb això, la realitat de tot allò que, a moments d'alt vol, també vivia en la seva ànima. Amb Eurípides, l'espectador va penetrar a l'escenari, l'home en la realitat de la vida quotidiana. El mirall, que abans només havia reproduït els trets grans i audaços, es va tornar més fidel i, per tant, més vulgar. La vestidura magnífica es va tornar, en certa manera, més transparent. La màscara, una mitja màscara. Les formes de la quotidianitat van sorgir clarament. Aquella imatge genuïnament típica de l'Alè, la figura d'Odisseu, havia estat elevada per Èsquil cap al caràcter de Prometeu, grandiós, astut i noble. Sota les mans dels poetes més recents, va caure fins al paper de l'esclau domèstic, bon home i murri, tal com tantes vegades apareix com un delator temerari al centre de tot el drama. El que Eurípides s'atribueix com a mèrit a les granotes aristofàniques, que hauria extenuat l'art tràgic mitjançant una cura d'aigua i n'hauria reduït el pes, val sobretot per les figures dels herois. Essencialment, l'espectador veia i escoltava el seu propi doble en l'escenari euripideu, certament envoltat amb la vestidura magnífica de la retòrica. L'idealitat s'ha refugiat en la paraula i ha fugit del pensament. Justament aquí, però, toquem el costat brillant i evident de la innovació euripidea. El poble ha après a parlar amb ell. Ell mateix se'n vanta en la disputa amb Èsquil. Gràcies a ell, el poble entén ara com actuar segons les regles de l'art, mesurar vers per vers, observar, pensar, veure, entendre, enganyar, estimar, moure's d'amagat, sospitar, negar, sospesar d'una banda i de l'altra. Gràcies a ell s'ha deixat anar la llengua de la nova comèdia, mentre que fins a Eurípides no se sabia com s'havia de fer parlar la quotidianitat amb decència a l'escenari. La classe mitjana burgesa, sobre la qual Eurípides va bastir totes les seves esperances polítiques, va prendre ara la paraula, després que fins aleshores a la tragèdia el semideu i a l'antiga comèdia el sàtir borratxo o el semideu haguessin estat els mestres de la llengua. Obrim cometes. Vaig representar la casa i la hisenda on vivim i ens movem, i així em vaig exposar al judici, ja que tothom, com a coneixedor, jutjava sobre el meu art. I així es vanta ell. Jo sol he inoculat a tots ells una saviesa tal, donant el pensament i el concepte al meu art, de manera que aquí ara tothom filosofa i governa casa, hisenda i camp i ramat tan sàviament com mai abans. Sempre investiga i medita. Per què? Per a què?
qui, on, com, què, on ha anat a parar això, qui m'ha pres allò. Tanquem cometes. Era una massa preparada i il·lustrada, d'aquesta manera aquella de la qual va néixer la nova comèdia, aquell joc d'escacs dramàtic amb el seu clar goig pels estratagemes astuts. Per a aquesta nova comèdia, Eurípides s'ha convertit, en certa manera, el mestre de cor, amb la diferència que aquesta vegada s'havia d'instruir el cor dels oients. Tan bon punt aquests van poder cantar a l'estil euripideu, va començar el drama dels joves cavallers endeutats, dels vells de bon cor però lleugers, de les ataires a l'estil de Kotzebue, dels esclaus domèstics promètics. Eurípides, com a mestre de cor, va ser lloat incessantment. Fins i tot hom s'hauria mort per aprendre encara més d'ell, si no s'hagués sabut que els poetes tràgics estaven tan morts com la tragèdia mateixa. Amb ella, però, l'Alè havia abandonat la fe en la seva immortalitat. No sols la fe en un passat ideal, sinó també la fe en un futur ideal. La frase de la coneguda inspiració funerària, com un vell, lleuger i capritxós, també val per a l'hel·lenisme envellit. L'instant i l'enginy són les seves deïtats supremes. En cinquè estament, el de l'esclau, arriba ara al domini, si més no pel que fa a la mentalitat. Davant d'una retrospectiva d'aquesta mena, hom se sent fàcilment tentat a pronunciar acusacions injustes, però enceses, contra Eurípides com a suposat seductor del poble, i a concloure potser amb les paraules esquílies «Quin mal no prové d'ell?» Però, siguin quines siguin les males influències que se li atribueixin, cal mantenir sempre ferm que Eurípides va actuar amb la millor ciència i consciència i que va sacrificar tota la seva vida de manera grandiosa a un ideal, a la manera com va lluitar contra un mal immens que creia reconèixer, com s'hi va oposar com a individu amb el pes del seu talent i de la seva vida. Es revela un cop més l'esperit heroic de l'antiga època de Marató. Sí, hom pot dir que en Eurípides el poeta ha esdevingut semidéu, un cop aquest havia estat desterrat per ell de la tragèdia. Aquell mal immens que creia reconèixer i contra el qual va lluitar tan heroicament era la decadència del drama musical. Però, on va descobrir Eurípides la decadència del drama musical? En la tragèdia d'Èsquil i de Sòfocles i els seus contemporanis més grans. Això és molt sorprenent. No s'hauria equivocat? No hauria estat injust contra Èsquil i Sòfocles? No va ser potser precisament la seva reacció contra la suposada decadència al començament de la fi? Totes aquestes preguntes ressonen immediatament en nosaltres. Eurípides era un pensador solitari, gens segons el gust de la massa que dominava aleshores, a la qual despertava recels com a personatge esquerp i peculiar. La fortuna no li va ser més favorable que la massa, i com que per a un poeta tràgic d'aquella època la massa era precisament qui feia la fortuna, s'entén per què en vida va assolir tan escassament l'honor d'una victòria tràgica. Què va empènyer el poeta dotat tan fortament contra el corrent general? Què el va desviar d'un camí que havia estat trepitjat per homes com Èsquil i Sòfocles i sobre el qual brillava el sol del favor popular? Una sola cosa, precisament aquella fe en la decadència del drama musical. Però aquesta fe l'havia guanyada als bancs dels espectadors del teatre. Durant molt de temps va observar amb la màxima agudesa quin abisme s'obria entre una tragèdia i el públic d'Atenes. Allò que per al poeta havia estat el més alt i el més difícil, per a l'espectador no era sentit en absolut com a tal, sinó com una cosa indiferent. Moltes coses casuals, a les quals el poeta no havia posat cap èmfasi, colpien la massa amb un efecte sobtat. Meditant sobre aquesta incongruència entre la intenció poètica i l'efecte, va arribar gradualment a una forma d'art al principi de la qual era «tot ha de ser intel·ligible perquè tot pugui ser entès». Ara, cada detall va ser portat davant el tribunal d'aquesta estètica racionalista, el mite primer de tot, els caràcters principals, l'estructura dramatúrgica, la música coral i, finalment i de manera més decidida, el llenguatge. El que, en comparació amb la tragèdia sofoclea, hem de sentir tan sovint en Eurípides com una mancança poètica i un retrocés, és el resultat d'aquell enèrgic procés crític, d'aquella intel·ligibilitat agosarada. Hom podria dir que aquí hi hauria un exemple de com el recensor pot esdevenir poeta, només que, amb la paraula recensor, hom no s'ha de deixar determinar per la impressió d'aquells éssers febles i insolents que ja ni tan sols deixen parlar al nostre públic actual en matèria d'art. Eurípides buscava precisament fer-ho millor que els poetes jutjats per ell, i qui no pot posar l'acció darrere la paraula, com feia ell, té poc dret a fer-se escoltar públicament de manera crítica. Vull o puc citar aquí només un exemple d'aquella crítica productiva,
per bé que pròpiament caldria mostrar aquell punt de vista en totes les diferències del drama euripideu. Res no pot ser més contrari a la nostra tècnica escènica que el pròleg en Eurípides, que un personatge que apareix sol, deïtat o heroi, expliqui a l'inici de la peça qui és, què precedeix a l'acció, què ha passat fins ara i, fins i tot, què passarà en el curs de la peça, un dramaturg modern ho qualificaria directament de renúncia voluntària a l'efecte de la tensió. Si ja se sap tot el que ha passat i el que passarà, qui voldrà esperar fins al final? Eurípides reflexionava de manera molt diferent. L'efecte de la tragèdia antiga no es basava mai en la tensió, en la incertesa excitant sobre què s'esdevindria ara, sinó més aviat en aquelles grans escenes de pathos construïdes àmpliament en què ressonava de nou el caràcter musical fonamental del ditiramba dionisíac. Però allò que més dificulta el gaudi de tals escenes és un anell que falta, un buit en la trama de la prehistòria. Mentre l'oient encara hagi de calcular quin sentit tenen aquest o aquell personatge, aquesta o aquella acció, la seva plena immersió en el patiment i l'actuar dels herois principals, la compassió tràgica, és impossible. En la tragèdia Esquília o Sofoclea estava organitzat gairebé sempre de manera molt artística que en les primeres escenes es donessin a les mans de l'espectador, per dir-ho així casualment, tots aquells fils necessaris per a la comprensió. En aquest tret també es mostrava aquella noble qualitat artística que emmascara, per dir-ho així, allò necessari que és formal. Malgrat tot, Eurípides creia notar que durant aquelles primeres escenes l'espectador tenia una inquietud peculiar per resoldre l'operació del càlcul de la prehistòria i que per a ell es perdien les belleses poètiques de l'exposició. Per això va escriure un pròleg com a programa i el va fer declamar per una persona fiable, una divinitat. Ara també podia configurar el mite més lliurement, perquè, mitjançant el pròleg, podia eliminar qualsevol dubte sobre la seva configuració del mite. Amb la plena consciència d'aquest avantatge dramatúrgic seu, Eurípides retreu a Èsquil en les granotes aristofàniques, obrim cometes, així, doncs, m'aniré de dret als teus pròlegs, per tal de criticar-li primer de tot la primera part de la tragèdia, a aquest gran esperit. És confús quan discuteix els fets. Tanquem cometes. Però allò que val per al pròleg val també per al tan malfamat Deus Ex Machina. Aquest dissenya el programa del futur, igual que el pròleg dissenyava el del passat. Entre aquesta previsió i aquesta retrospectiva èpiques hi jau la realitat i el present dramàtico-lírics. Eurípides és el primer dramaturg que segueix una estètica conscient. Busca deliberadament allò més intel·ligible. Els seus herois són realment tal com parlen, però també s'expressen del tot, mentre que els caràcters Esquili o Sofocleus són molt més profunds i plens que les seves paraules. Pròpiament només balbucegen sobre si mateixos. Eurípides crea les figures alhora que les desmunta. Davant la seva anatomia ja no hi ha res ocult en elles. Si Sòfocles va dir d'Èsquil que feia el que calia, però inconscientment, Eurípides devia tenir l'opinió que Èsquil feia el que no calia perquè ho feia inconscientment. El que Sòfocles sabia, més en comparació amb Èsquil, i de la qual cosa se sentia un xic orgullós, no era res que estigués situat fora de l'àmbit de les maniobres tècniques. Cap poeta de l'antiguitat fins a Eurípides havia estat capaç de defensar realment el millor de si mateix amb raons estètiques, perquè el que és realment meravellós de tot aquell desenvolupament de l'art grec és que el concepte, la consciència, la teoria encara no havien pres la paraula i que tot el que el deixeble podia aprendre del mestre es referia a la tècnica. I és això també el que dona, per exemple, a Thorvaldsen aquella aparença antiga, que reflexionava poc i parlava i escrivia malament, que la saviesa artística pròpiament dita no li havia entrat en la consciència. D'Eurípides, en canvi, emana una resplendor trencada, pròpia dels artistes moderns. El seu caràcter artístic, gairebé antigrec, es pot resumir de la manera més breu sota el concepte de socratisme. Tot ha de ser conscient per ser vell. És la tesi paral·lela a Euripidea a la socràtica. Tot ha de ser conscient per ser bo. Eurípides és el poeta del racionalisme socràtic. En l'antiguitat grega es tenia el sentiment de la pertinença mútua d'ambdós noms, el de Sòcrates i el d'Eurípides. Molt estesa a Atenes era l'opinió que Sòcrates ajudava a Eurípides en la composició. D'on hom pot deduir amb quina finor d'oïda es percebia el socratisme en la tragèdia euripidea. Els partidaris de la bona i vella època acostumaven a citar el nom de Sòcrates i el d'Eurípides en un mateix alè com els que corrompien el poble.
També s'ha transmès que Sòcrates s'abstenia de visitar la tragèdia i que només quan es representava una peça nova d'Eurípides es presentava entre els espectadors. En un sentit més profund, ambdós noms apareixien veïns en la famosa sentència de l'oracle de Delfos, que va actuar de manera tan determinant sobre tota la concepció de la vida de Sòcrates. La paraula del déu dèlfic, segons la qual Sòcrates era el més savi entre els homes, contenia alhora el judici que, a Eurípides, li corresponia el segon premi en el certamen de la saviesa. És conegut com de desconfiat es va mostrar Sòcrates al principi davant la sentència del déu. Per veure, doncs, si aquest tenia raó, va anar voltant entre els estadistes, els oradors, els poetes i els artistes per tal de reconèixer si no en podia trobar cap que fos més savi que ell. Arreu troba la paraula del déu justificada. Veu els homes més famosos del seu temps capficats en una il·lusió sobre si mateixos i troba que ni tan sols tenen la consciència correcta sobre el seu ofici, sinó que el practiquen només per instint. Només per instint. Aquest és el lema del socratisme. Mai el racionalisme no s'havia mostrat de manera més ingènua que en aquella tendència vital de Sòcrates. Mai no li va passar pel cap un dubte sobre la correcció de tot el plantejament de la qüestió. La saviesa consisteix en el saber i hom no sap res que no pugui expressar i convèncer els altres. Aquest és aproximadament el principi d'aquella estranya activitat missionera de Sòcrates, que havia de plegar un núvol del més negre ressentiment al seu voltant, precisament perquè ningú no era capaç d'atacar el principi mateix contra Sòcrates. Per fer-ho s'hauria necessitat el que no es posseïa en absolut, aquella superioritat socràtica en l'art de la conversa, en la dialèctica. Des de la consciència germànica, infinitament aprofundida, aquell socratisme apareix com un món completament al revés. Però cal suposar que ja als poetes i artistes d'aquella època Sòcrates els devia semblar, com a mínim, molt avorrit i ridícul, especialment quan amb la seva arística improductiva encara feia valer la serietat i la dignitat d'una vocació divina. Els fanàtics de la lògica són insuportables com les vespes. I ara imagineu-vos una voluntat immensa darrere d'una entesa tan unilateral, la força elemental més personal d'un caràcter íntegre amb una feblesa exterior fantàstica i atraient. I s'entendrà com, fins i tot, un talent tan gran com Eurípides, precisament per la serietat i la profunditat del seu pensament, va haver de ser arrossegat de manera tan més inevitable cap a la via pendent d'una creació artística conscient. La decadència de la tragèdia, tal com Eurípides creia veure-la, era una fantasmagoria socràtica, perquè ningú no podia traduir la saviesa de l'antiga tècnica artística prou en conceptes i paraules. Sòcrates, i amb ell l'Eurípides seduït, va negar aquella saviesa. Davant d'aquella saviesa no demostrada, Eurípides va erigir llavors l'obra d'art socràtica, certament encara sota el vel de nombroses adaptacions a l'obra d'art dominant. Una generació posterior va reconèixer correctament què era el vel i què era el nucli. Va rebutjar el primer i es va descloure com a fruit del socratisme artístic el joc d'escacs espectacular, la peça d'intriga. El socratisme menysprea l'instint i, amb ell, l'art. Nega la saviesa justament allà on es troba el seu regne més propi. En un sol cas, Sòcrates mateix va reconèixer el poder de la saviesa instintiva, i això precisament d'una manera molt característica. En situacions especials on la seva raó es tornava dubtosa, Sòcrates guanyava un punt de suport ferm a través d'una veu demoníaca que s'expressava meravellosament. Aquesta veu, quan ve, sempre és per dissuadir. En aquest home completament anormal, la saviesa inconscient eleva la seva veu per oposar-se de tant en tant a la consciència com un impediment. També aquí es revela com Sòcrates pertany realment a un món al revés i capgirat. En totes les naturaleses productives és justament l'inconscient el que actua de manera creadora i afirmativa, mentre que la consciència es comporta de manera crítica i dissuasiva. En ell l'instint es converteix en crític, la consciència en creador. Aquest menyspreu socràtic per allò instintiu també va empènyer un segon geni, a part d'Eurípides, cap a una reforma de l'art i certament cap a una de més radical. També el diví Plató ha caigut víctima del socratisme en aquest punt. Ell, que en l'art precedent només veia la imitació d'imatges aparents, comptava també la tragèdia, l'exaltada i lloada, com ell s'expressa, entre les arts de Lisonja, que només solen representar allò agradable, allò que adula la natura sensible, i no pas allò desagradable però alhora útil. En conseqüència, ell vincula deliberadament l'art tràgic amb l'art de l'ornamentació i l'art de la cuina.
A una disposició d'ànima assenyada se li oposaria un art tan divers i bigarrat, i per a la natura irritable i sensible seria un esquer perillós, motiu suficient per desterrar els poetes tràgics de l'estat ideal. En general, segons ell, els artistes pertanyen a les ampliacions supèrflues de l'organisme de l'estat, juntament amb les dides, les modistes, els barbers i els pastissers. La condemna de l'art en Plató, feta deliberadament de manera grollera i desconsiderada, té quelcom de patològic. Ell, que només es va elevar fins a aquella visió en la fúria contra la seva pròpia carn. Ell, que va trepitjar la seva natura profundament artística en favor del socratisme, revela en l'acritud d'aquells judicis que la ferida més profunda del seu ésser encara no ha cicatritzat. La veritable facultat creadora del poeta és tractada per Plató, atès que no és la comprensió conscient de l'essència de les coses, gairebé sempre només de manera irònica i equiparada al talent dels endevins i dels intèrprets de signes. El poeta no seria capaç de dictar fins que no s'ha entusiasmat i ha quedat inconscient, i cap entesa ja no resideix en ell. Davant d'aquests artistes, desproveïts d'enteniment, Plató erigeix la imatge del veritable artista, del filosòfic, i dona a entendre no pas de manera obscura que ell mateix és l'únic que ha assolit aquest ideal, i els diàlegs del qual poden ser llegits en l'estat perfecte. L'essència de l'obra d'art platònica, el diàleg, és, però, la manca de forma i d'estil engendrada per la barreja de totes les formes i estils existents. Sobretot no s'havia de poder retreure a la nova obra d'art el que, segons la concepció platònica, era la mancança fonamental de l'antiga. No havia de ser imitació d'una imatge aparent, és a dir, segons el concepte habitual, per al diàleg platònic no hi havia d'haver res de naturalment real que hagués estat imitat. Així, el diàleg plana entre tots els gèneres artístics, entre la prosa i la poesia, la narració, la lírica, el drama, de la mateixa manera que també ha trencat l'estricta llei antiga de la forma estilística i lingüística unitària. El socratisme s'eleva cap a una deformació encara més gran en els escriptors cínics. Aquests busquen reflectir en la màxima varietat bigarrada de l'estil, en el vaivé entre formes prosaiques i mètriques, per dir-ho així, l'essència exterior silènica de Sòcrates, els seus ulls de cranc, els llavis inflats i el ventre penjat. Qui, a la vista dels efectes inartístics tan profuns del socratisme aquí només esmentats, no donarà la raó a Aristòfanes quan fa cantar el cor, obrim cometes, salut a qui no s'asseu, amb Sòcrates per parlar, no condemna l'art de les muses i el punt més alt de la tragèdia no passa per alt en menyspreu, perquè és una vana ximpleria dedicar un esforç ociós a paraules buides i inflades i a rumiacions abstractes. Tanquem cometes. Però allò més profund que es podia dir contra Sòcrates li ho va dir una imatge onírica. Sovint se li apareixia a Sòcrates, tal com ell explica als seus amics a la presó, una i la mateixa aparició onírica que deia sempre el mateix. Sòcrates, fes música. Sòcrates, però, fins als seus darrers dies, es va tranquil·litzar amb l'opinió que la seva filosofia era la música més alta. Finalment, a la presó, per descarregar completament la seva consciència, sabé també a fer aquella música comuna. Realment va posar en vers algunes faules prosaiques que coneixia, però no crec pas que amb aquests exercicis mètrics reconciliés les muses. En Sòcrates s'ha encarnat aquella única cara de l'hel·lenisme, aquella claredat apol·línia sense cap barreja estranya. Apareix com un raig de llum pur i transparent, com a precursor i herald de la ciència, la qual també havia de néixer a Grècia. Però la ciència i l'art s'exclouen mútuament. Des d'aquest punt de vista, és significatiu que Sòcrates sigui el primer gran alè que va ser lleig, com en ell, pròpiament, tot és simbòlic. Ell és el pare de la lògica, que presenta el caràcter de la ciència pura de la manera més esmolada. Ell és l'anihilador del drama musical, que havia recollit en si els rajos de tot l'art antic. Això darrer ho és en un sentit molt més profund del que s'ha pogut indicar fins ara. El socratisme és més antic que Sòcrates. La seva influència dissolvent de l'art es fa notar molt abans. L'element de la dialèctica que li és propi s'havia infiltrat en el drama musical ja molt de temps abans de Sòcrates i havia actuat de manera devastadora en aquell cos vell. La corrupció va prendre el seu punt de partida en el diàleg. Com és sabut, el diàleg no és originari en la tragèdia. El diàleg es va desenvolupar només d'ençà que hi va haver dos actors, és a dir, relativament tard. Ja abans hi havia un anàleg en l'alternança de paraules entre l'heroi i el cap de cor,
però aquí la disputa dialèctica era impossible donada la subordinació de l'un a l'altre. Tan bon punt, però, dos actors principals amb els mateixos drets es van trobar l'un davant de l'altre, es va elevar, segons un impuls profundament helènic, el certamen i certament el certamen amb la paraula i la raó, mentre que el diàleg amorós sempre es va mantenir allunyat de la tragèdia grega. Amb aquell certamen es va apel·lar a un element en el pit de l'oient que fins aleshores havia estat desterrat dels espais festius de les arts dramàtiques per ser hostil a l'art i odiat per les muses, la mala Eris, la discòrdia. La bona Eris regia des de temps antics en totes les accions de les muses i presentava a la tragèdia tres poetes competidors davant el poble reunit per jutjar. Però quan la imatge de la disputa de paraules de la sala de la justícia s'introduí també a la tragèdia, es va originar per primer cop un dualisme en l'essència i l'efecte del drama musical. A partir d'ara hi va haver parts de la tragèdia en què la compassió retrocedia davant el goig clar per l'estrident joc d'armes de la dialèctica. L'heroi del drama no podia sucumbir, per tant ara també havia de ser convertit en un heroi de la paraula. El procés que havia pres el seu inici en l'anomenada esticomitia va continuar i va penetrar també en els discursos més llargs dels actors principals. Gradualment, tots els personatges parlen amb tal desplegament d'agudesa, claredat i transparència que per nosaltres, realment, a llegir una tragèdia sofoclea, sorgeix una impressió de conjunt confusa. Ens sembla com si totes aquestes figures no parissin pel que és tràgic, sinó per una superfetació d'allò lògic. Només cal comparar com de diferent dialectitzen els herois de Shakespeare, sobre tot el seu pensar, suposar i concloure, i ha escampar d'una certa bellesa musical i interiorització, mentre que en la tragèdia grega posterior regna un dualisme de l'estil molt preocupant, aquí el poder de la música, allà el de la dialèctica. Aquesta darrera avança cada cop més poderosa, fins que dicta la paraula decisiva també en l'estructura de tot el drama. El procés acaba amb la peça d'intriga. Només amb això s'ha superat completament aquell dualisme, a conseqüència de l'aniquilació total d'un dels competidors, la música. És molt significatiu que aquest procés arribi al seu final en la comèdia, tot i que havia començat en la tragèdia. La tragèdia, sorgida de la font profunda de la compassió, és per la seva essència pessimista. L'existència hi és quelcom de molt terrible, l'home quelcom de molt neci. L'heroi de la tragèdia no es demostra, com creu l'estètica més recent, en la lluita contra el destí, ni tampoc pateix el que mereix. Més aviat, sec i amb el cap balat, es llança cap al seu infortuni i el seu gest desconsolat però noble, amb el qual es queda quiet davant d'aquest món de terror, tot just reconegut, se'ns clava com un fibló en l'ànima. La dialèctica, en canvi, des del fons de la seva essència, és optimista, creu en la causa i en la conseqüència i, amb això, en una relació necessària entre culpa i càstig, virtut i felicitat. Les seves operacions de càlcul han de sortir sense residus. Nega tot allò que no pot desmuntar conceptualment. La dialèctica assoleix contínuament el seu objectiu. Cada conclusió és la seva festa de joia, la claredat i la consciència l'aire en què només ella pot respirar. Quan aquest element penetra en la tragèdia, sorgeix un dualisme com entre la nit i el dia, la música i la matemàtica. L'heroi, que a través d'argument i contraargument ha de defensar les seves accions, corre el perill de perdre la nostra compassió, perquè l'infortuni, que, malgrat tot, el colpeja després, llavors només demostra que s'ha equivocat en algun càlcul. L'infortuni, però, provocat per un error de càlcul, és ja més aviat un motiu de comèdia. Quan el delit per la dialèctica va haver dissolt la tragèdia, va sorgir la nova comèdia amb el seu triomf continu de l'astúcia i l'engany. La consciència socràtica i la seva fe optimista en el lligam necessari entre virtut i saber, entre felicitat i virtut, ha tingut en una gran quantitat de peces euripidees l'efecte que, al final, s'obri la perspectiva d'una existència posterior força confortable, la majoria de vegades amb un matrimoni. Tan bon punt el déu apareix sobre la màquina, Deus ex màquina, notem que darrere de la màscara s'hi amaga Sòcrates, que busca posar en equilibri la felicitat i la virtut a la seva balança. Tothom coneix les tesis socràtiques. La virtut és saber, només es peca per ignorància. El virtuós és el feliç. En aquestes tres formes fonamentals de l'optimisme hi jau la mort de la tragèdia pessimista. Molt abans d'Eurípides, aquestes concepcions ja havien treballat en la dissolució de la tragèdia. Si la virtut és saber, l'heroi virtuós ha de ser dialèctic. Donada l'extraordinària superficialitat i indigència del pensament ètic,
Totalment sense desenvolupar, l'heroi que dialectalitza èticament apareix massa sovint com l'herald de la trivialitat i el filisteisme morals. Cal tenir el coratge de confessar-ho. Cal admetre, per no parlar ja d'Eurípides, que fins i tot les figures més velles de la tragèdia sofoclea, una Antígona, una Electra, un Edip, de vegades cauen en línies de pensament trivialment insuportables, que, en general, els caràcters dramàtics són més bells i grandiosos que la seva manifestació en paraules. Des d'aquest punt de vista, el nostre judici sobre la tragèdia Esquília, més antiga, ha de resultar incomparablement més favorable. Per això Èsquil també va crear el seu millor art de manera inconscient. Tenim en el llenguatge i en el traçat dels caràcters de Shakespeare el punt de suport inamovible per a tals comparacions. En ell es troba una saviesa ètica, tal que, al seu costat, el socratisme sembla una mica sabrut i repel·lentment precoç. En la meva darrera conferència vaig dir deliberadament ben poc sobre els límits de la música en el drama musical grec. En el context d'aquestes explicacions s'entendrà que hagi designat els límits de la música en el drama musical com els punts perillosos on va començar el seu procés de descomposició. La tragèdia va parir a causa d'una dialèctica i una ètica optimistes. Això vol dir el mateix que el drama musical va parir per una manca de música. El socratisme infiltrat en la tragèdia va impedir que la música es fongués amb el diàleg i el monòleg, malgrat que en la tragèdia Esquília n'havia fet el començament més reeixit. Una altra conseqüència va ser que la música, cada cop més limitada i empesa a fronteres més estretes, ja no es va sentir a casa en la tragèdia, sinó que fora d'aquesta, com a art absolut, es va desenvolupar de manera més lliure i agosarada. És ridícul fer aparèixer un esperit en un àpat de migdia. És ridícul exigir a una musa tan misteriosa i seriosament entusiasta com és la musa de la música tràgica que hagi de cantar a la sala de justícia en els intervals de les lluites dialèctiques. En sentir aquest ridícul, la música es va quedar muda en la tragèdia, com espantada per la seva inaudita profanació. Cada cop més rarament gosava elevar la seva veu. Finalment es confon, canta coses que no hi fan el cas, s'avergonyeix i fuig del tot dels espais teatrals. Per parlar sense cap vel, la florida i el punt culminant del drama musical grec és Èsquil en el seu primer gran període, abans de ser influenciat per Sòfocles. Amb Sòfocles comença la decadència gradual, fins que finalment Eurípides, amb la seva reacció conscient contra la tragèdia esquilea, provoca el final amb una celeritat de tempesta. Aquest judici només corre en contra d'una estètica actualment estesa. En veritat, no es pot presentar a favor seu cap testimoni menor que el d'Aristòfanes, el qual, com cap altre geni, està emparentat per elecció amb Èsquil, però allò que és igual només és reconegut per allò que és igual. Per acabar, una sola pregunta. És el drama musical realment mort? Mort per tots els temps? No ha de poder l'alemany posar res més al costat d'aquella obra d'art desapareguda del passat que la gran òpera, de la mateixa manera que el simi sol aparèixer al costat d'Hèrcules? Aquesta és la pregunta més seriosa del nostre art, i qui, com a alemany, senti la serietat d'aquesta pregunta... Sòcrates i la tragèdia, de Friedrich Nietzsche, febrer de 1870.